Conte d'Antoni Melo, El cant de l'ocell. Hi ha un ric comerciant, visita les comunitats indígenes de l'Alt Orinoco i s'horroritza quan veu un dels indigents estirats tranquil·lament a la seva hamaca, mastegant tabac. «Per què no surts a pescar?», li pregunta. «Perquè ja he pescat força avui». I contesta l'indígena, «I per què no pesques més del que necessites?», insisteix el comerciant. «I què hi faria?», pregunta alhora l'indígena. «Guanyaria més diners. D'aquesta manera podries posar un motor fora borda a la teva canoa. Aleshores, podries arribar lluny al riu i pescar més peixos. I així guanyaries prou per comprar una xarxa de niló, de manera que obtindries més peix i més diners. Aviat guanyaries per tenir dues canoes i fins i tot 2 motors i més ràpids. Aleshores series ric com jo». «I què faria llavors?», va preguntar novament l'indígena. «Podries asseure't i gaudir de la vida», va respondre el comerciant. I l'indígena va dir: «I què creus que estic fent en aquest moment?».